Crigues, què fem avui? Home, estaria molt bé parlar dels contes. Dels contes? Sí, dels contes per nens. Quina gresca! Ai, que sí? M'agrada molt. Què et sembla? M'encanta. Sí, fem perquè això. són molt terrorífics! Por! Una cosa, Jess. Vols dir que això agradaria gaire als nens, el que estem fent? Doncs no Potser ho sé. millor que no, oi? Perquè els hi faria por, no? Sí. Busquem algú que en sàpiga una miqueta. Home, molt millor que nosaltres, no? Dic jo. perquè no. I tu com vas així? I tu? Però No què sé. n'has vist? I tu? Som-hi. Ei, la rata ferida. Ostres, sí! Som-hi, anem a buscar algú que en sàpiga. Som-hi. Perdona, una pregunta que sé que és una miqueta estranya, eh? No saps pas si per aquí hi ha algú que expliqui contes per nens i nenes? Sí, entra aquí, hi haurà... Aquí? I tant. De debò? Doncs Ah, sí. doncs som-hi. Anem, vinga. No sé, deu ser per aquí, no? Sí, suposo. Aquesta, la Rosa sí té. Espera, mira. Digues. Mira. Entrée des artistes. Ah, ué! Oh, això és aquí. Serà això, Soc- un home, artista, i tant, no? Francesc, ens ho ha posat tot Clar, això. home, Vinga, m'encanta. entrem. Hola, Hola. Rosa? Hola, Rosa. Però què feu aquí? Ai, mira, volíem venir a fer-te unes preguntes. Sí. Passeu. Ai, gràcies. Un xufat aquí, que estava preparat per això. Benvinguts, home. Sí. Ostres, i tant, el conte. És que el conte és bàsic, per dir-ho d'una manera, no? Perquè ja des de sempre que ens expliquem coses. Hi ha la curiositat aquella de què passarà, què deixarà de passar. Per tant, és importantíssim. És una font de vocabulari per a les criatures, no? I ells ja ens senten des que són a dintre la nostra panxa, per tant, és una manera de transmetre valors, ensenyar-los a viure, ensenyar-los a afrontar-se a coses diferents, veure des d'una altra perspectiva situacions que potser ells han pogut viure, etc. Per tant, és bàsic explicar contes a les criatures. I referent a la pregunta que em fas dels contes en català, com està el món dels contes en català, jo penso que ara està superviu. S'ha donat un gran impuls en aquest sentit, no? És una manera de seguir amb la nostra vocabulari, amb la nostra tradició, amb el foment de la lectura, el gust per la lectura, i tot plegat, vull dir que és bàsic. Jo penso que ara està en un bon moment, perquè s'ha potenciat això que dèiem, i que no l'hem de deixar perdre, de cap de les maneres, evidentment no s'ha de deixar de perdre, d'explicar contes, de llegir contes i de seguir sempre amb els contes. Ens ha agradat molt, però molt, Gràcies, Rosa. Però molt, de veritat, sí, m'ha agradat tant. Ella ho fa molt millor que nosaltres. I tant, sí, Però que les nosaltres titelles em sembla que- I tant. són molt maques. Ai, sí. Però escolta'm una cosa, Digue'm. això són per nens Sí, i tal, contes però- per nens, sí. Però tu sempre dius que també hi ha contes per adults, no? Esclar, si jo faig contes per adults, normalment. Clar, per això. I què et sembla si busquem algú altre que ens parli del conte per adult, de com està en català? Sí, així com un inventari més ampli, no? Sí, algú que expliqui contes. Va, a veure si trobem algú. Sí, va, anem, Vale, sí. perfecte. Escolta, però primer ens traiem amb podem anar, les oi? coses. Sí, no? Pròpiament jo diria que amb el fet de que la narrativa sigui en català a nivell de públics no hi ha cap problema. El que vol venir a escoltar narradors, el que coneix el món de la narrativa, penso que tant venen a escoltar narradors en català o en castellà, indiferentment sempre i quan, i aquesta seria la premissa per mi indiscutible, és que estigui ben parlat, que el narrador sigui un bon orador però que es controli i domini la llengua per poder-ne fer un ús excels i no pas una conversa de bar o tenir exactament el mateix registre lingüístic que podríem tenir entre nosaltres en qualsevol moment molt més desacomplexat, diguéssim, de la vida diària, no? Per tant, pròpiament problema en català no n'hi ha, jo diria, però sí que hi ha d'haver una exigència més gran per part dels narradors i els professionals perquè aquest català que s'usi dins el marc dels espectacles sigui molt més reeixit i que s'utilitzin ja termes o frases o estructures que potser s'estan perdent una mica a carrer, però nosaltres tenim una mica l'obligació, ja que venim d'aquest món de la tradició oral, no?, de saber apostar i posar sobre la taula diferents registres lingüístics, sempre de qualitat. Per molt de vocabulari que fem servir o estructures que siguin una mica ancestrals, el que tenim de bo és que a nivell comunicatiu, si podem arribar a l'espectador, ja el posem en context i encara que no pugui entendre pròpiament les paraules o les estructures, poden entendre el context. Per tant,
hem de poder utilitzar i a favor nostre per afavorir aquesta maximització de llengua, de la llengua. Hi ha un altre tema que està implícit ja no només en el fet de parlar o no bé l'idioma, que és la qüestió de la narrativa pròpiament i del concepte de contes. Per què sempre que parlem de contes, de narrativa parlem de contes? Es poden narrar mil i una coses, es poden narrar novel·les, es pot narrar assaig, es pot narrar pel·lícules. Sí, és un acte de narrar, però el tema de sempre ubicar el conte amb el que som els narradors, també penso que conceptualment a nivell de públic també dona una idea com a molt limitada. Quan parlem de contes parlem bàsicament de la tradició oral i sembla que si parlem de tradició oral parlem de canalla i si parlem de canalla parlem de biblioteca i si parlem de biblioteca parlem d'activitat gratuïta. És com un... que és molt lícit tot plegat, no hi ha cap problema, però jo penso que som alguna més que tot això i que podem narrar moltes més coses que un conte de tradició oral i que el públic ha de saber totes les propostes que oferim, perquè si no nosaltres mateixos ens limitem al cap d'acció i parlem o no parlem bé el català o expliquem contes o qualsevol altra mena d'història, no accedim a més públics dels que habitualment tenim al voltant. Per tant, jo reivindicaria la qualitat de la llengua, sobretot és el nostre canal, per tant, si no ho fem bé és com un cuiner que se li passa l'arròs, no té cap mena de sentit. I també aquest concepte de lo que és pròpiament el conte. Nosaltres, com a narradors, fem bastantes més coses, si més no molts o bastants, que explicar estrictament contes de tradició oral, que són boníssims i que tots n'hem mamat, però que no són l'únic context en el qual ens movem. Són bastant més. Ai, m'ha agradat molt i que bé ens ho hem passat, parlant de contes, Sí. tant amb la Rosa com la Jordina. I tant, contes Gràcies. per nens, contes per adults, perquè els Sí. contes són per totes les edats. Per tots els públics, de fet. És que, de fet, un conte és com un pont, És com un pont, oi que sí, que uneix la realitat i la ficció. I la ficció. Tot ple de màgia. També de màgia. Sí, sí. Cada conte és com una perspectiva diferent. Mira, m'has fet pensar. Nosaltres hem escrit un conte, nosaltres. Tenim un conte, Ah, també. guaita. Oh! Perspectives! Vols dir que és el moment de fer promoció? Home, sí, perquè pensa Sí, que no? parlem d'un món de llengües, un món de contes... Clar. Tot és el mateix. Tot és el mateix. Oi que sí? Moltes llengües i molt d'amor. I molts contes. I en català, sempre també. Exacte. I amb moltes altres llengües, en aquest cas. Sí, i tant. Som-hi! Som-hi, continuem!